Jo crec que sempre som exagerats i només simplement l'edat adulta és molt avorrida i tens molta vergonya aliena. I llavors no vols exagerar, però jo crec que som criatures exagerades sí o sí. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Paula, bon dia, tot i que avui no podràs ser al programa. Rita, bona tarda. Bona tarda, Clàudia. Ofèlia, bona nit. Bona nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. A la vida hi ha d'haver una mica de salsa i de vegades, si no existeix, ja li posem nosaltres. Què serien les converses amb amigues sense aquell punt d'exageració? Sense aquell detallet extra que afegeix una mica de suc a una xafarderia? Sense aquella emoció magnificada entremig de l'explicació sobre un esdeveniment totalment normal? L'exageració afegeix energia literaturesca a la vida i per això, depèn del context, podem gaudir-la molt o podem no gaudir-la gens. Avui parlarem sobre aquest concepte. Comencem. Rita i Ofe, avui parlarem sobre l'exageració. Potser podríem començar preguntant-nos si nosaltres ens considerem exagerades. Us hi considereu? Jo no sé si ho soc, però crec que sóc exagerada, reacció exagerada, com sí que gaudeixo molt quan algú m'està explicant alguna cosa, si la persona potser no exagera, però com jo exagerar en la meva reacció. Això és veritat, que tu sempre fas com... Sí, no, com un bot, sí, de reacció. perquè em diverteix. Ai, a mi m'han dit que sóc exagerada tota la vida, llavors suposo que ho dec ser. O sigui, crec que potser comparat amb el ciutadà mitjà sí que sóc exagerada, però jo no m'hi sento. Jo sento que totes les meves reaccions i pensaments són en la justa mesura i que jo tinc l'objectivitat del món. Llavors, clar, jo no, crec que jo no sóc exagerada. Tu t'hi consideres? Jo, la veritat és que no m'ho han dit massa. Crec que més aviat, com de vegades la gent em veu més com una persona assenyada. Tot i així, jo, dins del meu cap, hi ha coses que m'agrada exagerar-les quan és en positiu. O sigui, com... Si alguna cosa m'agrada o si, jo què sé, doncs he viscut un moment i el revisc 300 cops dins del meu cap i en comptes d'allò que va passant el temps i l'esdeveniment va reduint-se, en el meu cap es magnifica, no? Com si m'ha passat alguna cosa que m'ha agradat o que m'ha generat, jo què sé, algun tipus de fantasia. Crec que sí que tinc com un pensament fantasiós i això crec que és bastant exageració, no? De per si, la fantasia o... Sí que vam fer el programa aquell sobre meravellar-nos, no? I sí que és veritat que potser quan penso en exageració jo ho tinc associat més a coses negatives, no? Suposo que per això és el que dius que t'ho diuen, però com que quan ens ho diuen sobretot a les dones, no? O sigui, és com que pejoratiu. Sí, com una cosa pejorativa. Alhora, no sé, a mi m'agrada la gent exagerada. És que jo anava a dir que crec que exagerar no és una cosa que facis en el teu cap, és una cosa que fas, és performàtica i forma part del diàleg o de la parla, diria. O sigui, crec que exagerar és quan ho expliques i exageres i a dintre del teu cap potser estàs sent una exagerada però no estàs com participant de... Crec que hi ha una part d'exagerar que és performance. Crec que hi ha un clip meu molt antic en un programa dient una cosa sobre exagerar. No sé en quin episodi era, però que vaig dir que... Crec que era l'episodi aquell que vam fer de la mentida, que és un episodi molt graciós i que recomano a la gent que el recuperi, perquè té una premissa bastant divertida. Però vaig dir que quan tu exageres és una mica com que és un pacte, com el pacte literari amb el lector, no? De tot el que passarà ara m'ho he inventat i tu estem fent un pacte de que això és ficció. Doncs el mateix. Jo estic començant a exagerar i necessito que tu llegeixis en mi que hi ha exageració i que no et prenguis les coses literalment. Llavors, per mi, hi ha un punt d'aquesta performance d'estic exagerant i l'altra gent ho sap i, sobretot, hi ha un punt de responsabilitat en la persona que és l'oient. O sigui, jo exagero quan sé que el meu interlocutor amb respecte i, per tant, no es prendrà el preu de lletra totes les coses que dic. Sí, això em fa pensar com sí, també pot ser un fet cultural, perquè a mi em passava molts cops que anant al mercat jo anava a una fruiteria que hi havia diversos venedors, no? I un d'ells era xilè, no? I llavors
hi havia un conflicte com cada cop que hi anava perquè les dones grans del mercat molt cops doncs, feien allò que es fa al mercat de bueno, aquest meló d'aquí és bo o què? Escolta, aquestes taronges que em vas donar eren molt dolentes i s'ofenia molt, però que, clar, o sigui que en l'argot de mercat, no? En la cultura de mercat, com això és com un pretext, no? Perquè llavors el venedor com s'hi posi i digui, oi, sí, que són boníssims, mira que et dono un tros i mira, agafa també aquest préssec que no sé què, i oi, sé que era dolent, doncs avui et poso 3 maduixes, saps? Com això, i em feia pensar que hi havia com un punt cultural no, d'aquestes coses i em feia gràcia també perquè els catalans en si, no sé si potser tenim fama del contrari. Clar, anava a dir, en realitat, vist culturalment, crec que els catalans no ens situaríem tant al punt de l'exageració. Potser el que sempre he sentit són els italians, no? Que representa que són els exagerats, com els que tot ho fan gran. Ah, sí? No sé. Amb la gesticulació, amb la gesticulació, no? amb queixar-se molt de les coses, no sé, al meu cap són els italians, potser és algun altre tipus de cultura, Ja, jo no sé, per exemple, o sigui, crec que totes les cultures tenen, no? Que totes les cultures exageren, però sí que crec, per exemple, és que ara diré una cosa que no està gens fonamentada i em sap com greu, però que hi ha cultures que tenen... o sigui, nosaltres aquí tendim a magnificar les tragèdies i, en canvi, hi ha altres cultures on hi ha com... estic parlant de com comunicació política i institucional, que tendeixen com a rebaixar-les molt. I llavors crec que hi va haver com un problema quan hi va haver com una fuga de coses nuclears al Japó perquè ells ho comunicaven d'una manera que era rebaixar tota l'estona aquesta exageració i aquí ens haguessin dit que ens moríem no sé què i tal. O sigui que sí que crec que hi ha aquesta diferència. Sí, és com el pessimisme català, no? Com el rotllo aquest de... Però que el pessimisme és una forma d'exageració, perquè jo sóc molt pessimista i també sóc molt exagerada. I molt catalana. I molt catalana, soc supercatalana. L'altre dia una amiga meva em va dir que tinc cara de catalana. Què vol dir això? Doncs no sé, jo també li vaig preguntar el mateix. En fi, ara no ens posarem eugenistes o com es digui. Però sí que no sé, jo crec que de vegades, o sigui, també, quan estàs trist i algú veu com una exageració, això fa molt de mal. O sigui, vull dir, ho dic pel que deies del pessimisme, que deies el pessimisme és una exageració. O sigui, sí, segur que sí, però clar, no sé, és que de vegades deu costar, no?, saber quan... Jo estic molt d'acord amb el que deies abans, Rita, que hi ha d'haver com un coneixement de l'altre per saber fins on exagera o fins on no. De vegades coneixes algú i et munta una història i que dius, uah, aquesta persona que bé que em cau, com tal, i llavors l'escoltes 3 cops i te n'adones que tot és una exageració, no? Llavors també és una mica com conèixer les persones, és com que cadascú té el volum de l'exageració a un nivell diferent i això et permet entendre-les més o menys al cap del temps. I us molesta com quan detecteu aquesta exageració? A mi no em molesta, a mi m'agrada molt la gent que viu les coses intensament. O sigui, crec que em molesta molt quan la gent lia la troca. O sigui, que tu pots exagerar coses per liar la troca o tu pots exagerar coses perquè t'agrada la performance. I llavors crec que pues, tot depèn una mica. Però sí que és una cosa que parlava amb les meves amigues l'altre dia, que crec que jo m'ajunto amb gent que li agrada exagerar o que com a mínim no li molesta, perquè si no... doncs no podries connectar verbalment de la mateixa manera i a mi em passa que jo sóc una persona que gaudeixo molt d'una conversa, llavors hi ha molts mecanismes retòrics en una conversa per explicar coses i m'agrada explicar alguna cosa i potser és trist, però explicar-ho i ficar una broma perquè a mi em ve de gust i ficar una exageració perquè a mi em ve de gust, llavors necessito que l'altra persona ho entengui una mica. Tot i que és veritat que no sé si som tan exagerades amb les meves amigues, o sigui, sí que fem servir com expressions concretes de no necessito res més, és el millor dia de la meva vida, això és el millor que m'ha passat, o sigui, com som molt exagerades en expressions de coses que totes tenim la sensació que algun cop hem fet aquest tipus de comentaris equivocant-nos d'ambient i que hem sigut, de cop i volta ens hem adonat de que no podíem fer servir els mateixos codis amb altra gent i que la gent... Evidentment la gent ningú et diu res, però que notes allò, que no t'estan entenent o que fins i tot estàs fent una mica de pal i jo penso, això hagués sigut tan graciós amb les meves amigues i totes m'haguessin dit, sí tia, és veritat, és el pitjor dia de la teva vida o jo què sé, a vegades fem com rànquings de coses de merda, són maneres de parlar que si tothom comparteix el codi és perfecte, però doncs si no.
Sí, jo lligo molt l'exageració amb estar esverada. O sigui, jo hi ha un punt on... Jo crec que normalment no exagero quan em comunico, però sí que hi ha un punt on, sobretot com context amigues, festa, com sentir que puc tenir les barreres abaixades completament, jo què sé, llavors explicar una anècdota o jo què sé, o que soni una cançó i exagerar molt les reaccions, però ni tan sols com... Tampoc tan com calculat, en plan, ara exageraré, però com si una manera de deixar-me anar i de dir, buah, m'encanta aquesta cançó moltíssim, o buah, això com acaben d'explicar fa molta gràcia, o explicar tal història d'una manera com molt de... Ho lligo molt amb estar esverada. Crec que hi ha gent que suposo que exagera i no necessita tenir aquest punt d'esveramenta. M'encanta la paraula esverada. A tu et van dir esverada un Em cop. van dir que tenia ulls d'esverada, la senyora TikTok, perquè hi havia un clip meu preguntant-li al Pau Vallvé si a les seves nòvies els hi sembla bé que es portin amb les seves exnòvies. Però veus, era una pregunta clarament connotada d'exageració i la persona es va pensar que jo estava incordiant al Pau Vallvé. I potser el Pau Vallvé també s'ho va pensar, depèn de com ho mirem. Però sí, clar, o sigui... Bueno, jo ara el que pensava és que la paraula esverada és una cosa que em deien molt de petita. Ai, estàs esverada, ai, no sé què. I ara ja d'adulta no m'ho diuen. I no sé si he après a contenir-me o si simplement és com una paraula que es fa servir molt amb els infants. Ah, uau. No sé. Vale. L'he dit com totalment pensant que... No, a mi m'encanta. És que l'altre dia vaig... Això no té és que res a jo veure... m'esvero realment com a persona. No té res a veure amb el tema, però vaig veure que la Jessica Puya traduïa com els temes de la Lady Gaga en català i l'últim disc, bueno, ara em mataran, però es diu Mayhem, no? Que és com... I ella ho havia traduït com a merder, jo estava pensant d'estarotamenta, però també com a esverada, com també em casa bastant. Però Mayhem no és com caos? Sí. Caos, no? Sí. Però clar, caos potser no és la paraula més catalana. Sí. Una altra cosa de les que volíem parlar avui, jo crec que no sé si vivim en l'era de l'exageració o no, però parlàvem de que també hi ha un llenguatge, igual que jo parlava d'aquests codis compartits amb les meves amigues, de és el millor dia de la meva vida, etc. A internet també hi ha com un llenguatge d'exagerat que jo pensava moltes em pregunteu de les influencers, que és clarament una exageració perquè no t'ho ha preguntat ningú, o potser sí, però són 5 persones, sí. O potser és una publi pagada i la comences fent això. També la manera en com es parla de productes a mi em fascina perquè jo mai he fet servir un producte i he sentit la meitat de la fascinació que una influencer qualsevol, o sigui, qualsevol cosa, no té per què ser beauty o roba o el que sigui, però mai jo he provat un producte i he sentit aquest fervor i en canvi és com que tota l'estona em penso que realment els productes són capaços de generar el que generen només per com se'n parla. Sí. Llavors, això també em va fer pensant que hi va haver la tendència aquesta de desinfluenciar, que la gent ensenyava productes i explicava que eren, en plan, fa això, però bueno, tampoc tant, o asseca una mica la pell, però tapa molt bé les ulleres, no? Com que feien la cosa aquesta de contrarrestar, perquè realment el llenguatge d'internet és molt exagerat. Sí, em fa gràcia alhora que crec que realment, o sigui, el que deies tu dels codis, que s'ha convertit no com en un codi que ja no vol dir el que volen dir les paraules aquestes per separar i ajuntades, sinó que t'està obrint la porta al pretext de la creació del contingut, com que estàs veient un vídeo, doncs si es mor mentre es posa un il·luminador perquè ja saps que és perquè és un vídeo d'aquesta mena, o quan a internet, no, com que gairebé perd el seu significat, jo què sé, les bromes de ara aniré ja i em tallaré les venes davant seu per fer-lo, saps com... Que això té un punt d'estratègia de màrqueting, de que clarament si algú exagera ens crida l'atenció, però per mi també hi ha un punt del fet aquest de que internet es basi tant en el llenguatge de l'adolescent. O sigui, totes les frases aquestes, jo les lligo molt a l'adolescència. Em tallaré les venes. O sabeu en aquell moment adolescent en el que creus que no hi haurà demà realment? Tinc la sensació que a internet ens comuniquem així tota l'estona, com si no poguéssim mesurar la mesura correcta de les coses i tot hagués de ser el millor. Ho parlàvem, de fet, amb el Borja a l'últim programa, no? Com això és brutal, o això és tot d'aquesta manera superexagerada, que és que jo relaciono molt amb com ser jove. Tinc la sensació que a mesura que ens anem fent grans, en teoria hauríem d'anar desexagerant, tot i que després amb l'edat torna com un boomerang, però a nivell extremíssim. Clar, això no va dir. Jo crec que sempre som exagerats i només simplement l'edat adulta és molt avorrida i tens molta vergonya aliena. I llavors no vols exagerar, però jo crec que som criatures exagerades sí o sí. I crec que a part del tema del llenguatge de l'adolescent, jo no ho havia pensat mai així. O sigui, crec que internet
simplement a vegades, o sigui, com que és molt important que el missatge arribi ràpid i arribi curt, tendim a simplificar les coses, llavors l'exageració és una manera... Permet resumir. Sí, és una forma de simplificació. I llavors també penso que genera, i ara diré paraula en anglès perquè realment genera el que diuen de això és relatable. En plan, quan algú exagera molt, tu sents que tu algun cop també se t'ha fet igual de bola una cosa, no? I penso en la noia aquella que va fer una truita i li va caure al terra i es va posar a plorar perquè tenia un mal dia i es va viralitzar el seu vídeo i després la van haver d'entrevistar tots els mitjans, que també penso, bueno, això també és exagerat, depèn de com tu miris, però no, la noia de la truita, la persona que explica a xarxes com li han posat les banyes d'una manera super vulnerable, elles no estan exagerant en aquest moment, és una reacció real, però internet fa que nosaltres ho visquem com una exageració i llavors no empatitzes directament amb elles, sinó que dius mut, o jo, saps? Jo també, com que jo una vegada vaig veure una nena muntar una marranada tremenda al terra davant del Teatre Lliure, en plan, la mare no la podia aixecar, estava asseguda plantada al terra plorant i jo vaig pensar, same, en plan, jo voldria, no? Jo crec que a vegades exagerar o l'exageració aquesta és més una cosa que nosaltres posem com a filtre i que genera aquesta complicitat estranya que ens fa sentir que podem connectar amb algú perquè nosaltres també hem tingut reaccions desmesurades a vegades. Sí, és com el punt, crec que el fet de com traslladar a internet ja ho fa performàtic d'alguna manera, no? El punt de posar rec a la càmera o fer clic de que es pugi o no sé què, o nosaltres mirar-ho a través de la pantalla ho converteix com en una mena de performance entre moltes cometes, similar potser al que podem sentir, no quan mirem pel·lis o una sèrie que ens arriba o jo que sé, una cosa així. I crec que, o sigui, clar, crec que en el punt aquest en què hi ha una pantalla, encara que tu sentissis de veritat i que la noia dels ous plorés perquè realment era el seu pitjor dia de la seva vida, com després no, t'aixugues les llàgrimes i apretes el botó perquè pugi. Yeah. I que alhora ho fem tots, no? I és com aquesta manera, com d'aquesta forma de comunicació, com de consolar-nos constantment. Pel mateix de que, no sé, crec que ho vam explicar, no, al programa de plorar, no? Que a vegades ens fem fotos plorant o fins i tot les enviem a les amigues o coses així, no? I que llavors l'amiga et contesta jo igual o no. Sí, jo és que crec que hi ha un punt on crec que majoritàriament preferiré algú... O sigui, no... Crec que si algú fos molt exagerat... Ah, no, els argentins! Ara pensava els italians, els argentins són mega exagerats. Però crec que prefereixo una mínima... No molt, ¿vale? Però crec que prefereixo una mica d'una persona que com que exageri una mica o que estigui amb tu allò amb la bogeria aquella del moment en el que sigui de la truita de patates, saps? Que no pas algú que de sobte et digui això no... Bueno, és que això, perdó, però estàs arruïnant el moment. Clar, és que totalment, és violència. Si tu veus algú creixent-se en l'exageració i llavors tu tens la necessitat de fer baixar aquesta persona a la terra, és que no t'ho saps passar bé. Sí, perquè total. ningú t'està obligant a participar, com a mínim sigues un espectador actiu del que està passant al teu davant. És que crec que té a veure molt amb l'exageració al tallar el rotllo, com la gent que de sobte fa pam. Jo ho diu quan la gent et diu chill. Sí. Ara crec que ja és una paraula que ja ha caducat completament i em sembla molt bé. Crec que hi ha altres maneres de fer sentir a la gent que fa el ridícul, no? I li diem a la gent que fa cringe o el que sigui. Vull dir que hi ha altres maneres que tenim de rebaixar la intensitat dels altres o l'exageració dels altres. Però quan jo anava a la uni, tothom deia tio chill i jo pensava chill tu, deixa'm tranquil, o sigui, deixa'm en pau. I ara tu ets més guai que jo només perquè jo m'he com enfadat o he viscut una cosa com intensament i tu, com que no l'estàs visquent, em pots dir que em calmi? Doncs això, perdó, però és com primer d'anul·lació de l'altre. Llavors em sembla com una manera tan bàsica de... Sí, i que a més, o sigui, l'altra persona segurament el que farà... O sigui, t'enfades al doble. Si tu estàs exagerant, però fins i tot passant-ho bé i algú talla el rotllo, bueno, és que no hi ha tallada de rotllo igual, o sigui, no hi ha tallada de rotllo comparable, que realment se te'n va tot l'ànima a terra. Tu de vegades, o sigui, allò, jo penso, doncs, algú que està en una festa i està animant al cotarro i està explicant una història o el que sigui. Recordo molt com que una exageració que a Catalunya s'ha repetit com 300 milions de cops i que em fa molta gràcia és la història aquella del Xavi Norriguis. Sabeu? Vale. Com explicant que va pujar allò de les Olimpiades, no sé què. Hòstia puta, quina gràcia que fa
I és explicar una història milions de cops, tota l'estona, cada cop, com... Exacerbant-la més, sí. Que tampoc, clar, no és una exageració total, perquè en teoria està basat en fets reals, però és per acumulació, perquè si tu has explicat la mateixa anècdota una vegada i una altra, mira, de fet l'altre dia al Premi Anna Pérez Pagès de Periodisme Cultural vaig anar-hi amb la meva amiga Carlota i ens va passar que vam interactuar amb molta gent juntes, amb gent que no coneixíem gaire, i llavors anàvem sempre explicant la mateixa anècdota, que és una anècdota que no té cap mena d'impacte en la nostra amistat. O sigui, és una tonteria de que el seu pare és castellano parlant i jo un cop vaig dir estiuejamos davant del seu pare. Tot això anàveu explicant. Sí, ho vam explicar a diverses persones. I tot això farcit de tot o sigui, nosaltres llavors ho expliquem i ja tenim com la història assajada, i de fet ho vam comentar de dir estem performant una història, perquè ni és tan important per nosaltres aquesta anècdota, però l'anem repetint i és com que ara ja ens hagués pogut... Podríem tenir una anècdota millor, en plan, segurament fa 10 anys que som amigues podríem estar explicant altres coses, però ja t'hi trobes com a gust i llavors fas... Ja és com un running gag, I és això, no estic exagerant perquè realment vaig dir estiuejamos, però, clar, ho he explicat ja tantes vegades que ja el gag és aquesta exageració numèrica de l'anècdota. Sí, és que a més, de fet, ara pensava que no és per ser la noia de la tesis de les olors i la política i no sé què, però... No, que una cosa que un discurs que està rondant com últimament a internet, en articles, Substacks, etc., és com el fet, la visió del cringe en el tema generacional i que diuen que, de fet, hi ha gent que ho relaciona fins i tot amb el tema polític del suposat conservadorisme de la generació més jove dels millennials, no? Perquè ara s'està com fent bastant escarni, no? A dir que els millennials que feien molt cringe, no? Que totes les coses no s'està fent escarni dels bars millennials, dels casaments millennials, de com les reaccions o animositat, exageració, no? De les cares d'expressions millennials. Sí. I com es diu fins i tot doncs, que això, que ara la gent no sap sortir a festa perquè tenen vergonya de ballar o d'animar el cotarro d'alguna manera, que no saben com gairebé com si haguessin perdut aptituds socials, no? Jo pensava també que en realitat, o sigui, l'exageració per mi també té un punt de social, no? Saber explicar una bona història, explicar-la bé, doncs... Total, i que jo crec, Rita, que vas ser tu que em va enviar un vídeo no fa massa per TikTok d'això, de lo mateix que deia la OFE, del cringe dels millennials, i deien com... O sigui, per primer cop des de feia molt de temps ho giraven en positiu, com de dir els millennials es van atrevir a ser exagerats o es van fer fotos amb unes ulleres putorrellades que ja em diràs tu, o van tal, i alhora doncs això els va alliberar una mica i deien com la generació de sota li fa por ser exagerada, li fa por ser lliure en aquest sentit, i llavors estan com constrenyits d'alguna forma i això els fa estar més reprimits que no pas algú que senzillament és exagerat i deixa anar la seva energia per allà, potser, saps? Sí, també hi havia alguna molt d'esperança en el progrés i en el que internet ens podia portar, jo crec, en els early millennials, gent més gran que jo, com gent que jo consumia internet, era com que internet era un lloc ple de possibilitats i llavors suposo que no et feia res ser vulnerable o fer el ridícul a internet perquè era una cosa bona i hi havia aquesta cosa d'exageració, de performance, de fer el ridícul, de no pensar massa les bromes simples, no sé què, i ara, en canvi, és com que hem entès que internet és la vida real i que té els mateixos perills que la vida real i que és un lloc molt, molt perillós on se't pot fer molt mal i llavors actuem també amb aquesta vigilància respecte al que fem. Com amb una protecció extra, no? Que abans, I sí que hi ha, si tu mires com, bueno, això ja ho hem parlat moltes vegades, però com la gent més jove fa servir les xarxes és de manera molt diferent a com l'hem fet servir nosaltres i passa per al contrari de l'exageració, que no sé si se li podria dir com una mena de minimalisme digital estrany en les actituds, en la manera que tens de... Alhora no hi ha res com més exagerat que un ball random de TikTok. O sigui, que segueix havent-hi aquesta exageració, però potser ja no... Com ja no és des de lo personal, no? Que estem fent tots el mateix. Sí, exacte, és com reproduir com els 4 passos que alhora són com mig constrenyits. Sí, és com des del ja saber-ho tot d'aquell mitjà, no? D'alguna forma. I, per exemple, ara dèieu els influencers. Creieu que hi ha feines que són especialment exagerades? Els influencers són exagerats de per se. Home, sí. Jo vull obrir un meló ara mateix aquí. Jo no entenc... Si algú és comercial, jo no entenc aquesta feina. O sigui, jo no entenc... O sigui, a mi, jo diria, vols aquest producte? I em dirien no. Jo diria, d'acord, perdó per molestar-te. Sí, sempre. Crec, però a part, una cosa que vaig descobrir, com xerrant amb gent, és que has d'exagerar, però tampoc et pots passar. Llavors també has de dir, a vegades,
no has de dir només les coses bones del producte, sinó també criticar-lo una mica per guanyar-te la confiança de l'altra gent. Una feina que no entenc. O sigui, clar, evidentment l'entenc, però que em sembla fascinant que algú pugui fer aquest nivell de performance, com que em sembla un nivell de performance extra a la performance de la comunicació que fem nosaltres. I que, a més, jo sempre que veig un comercial penso, hòstia, com t'encaixa? O sigui, com hi ha certs tipus de persones que tenen aquest caràcter que poden fer aquestes feines de vendre, d'exagerar una mica, de que no els hi sàpiga greu, si diuen una mica de mentideta, saps? Tant morro per vendre, sí, és una cosa fortíssima. I jo és que és una cosa que em fascina, perquè jo no tinc vergonya i jo tinc morro, però jo no puc vendre res. Llavors, què és... No sé què, és una cosa extra d'això. No sé si és ben bé una feina exagerada, però sí que crec que requereix de poder dir ai, sí, m'ha encantat dinar amb tu. Estem dinant perquè t'he de vendre uns pneumàtics, no? No sé. Sí, jo pensava ara que les feines com dels sectors com artístics hi ha un punt d'exageració, però alhora pensava que en el fons no, perquè la gent com veritablement artística, o sigui, si tu creus, si tu estàs visquent així, és realment exageració? Clar, per exemple, a l'U de cafè-teatre, a mi m'ha passat d'estar amb gent o de coincidir a llocs o d'estar en una terrassa random amb algú al costat cafè-teatre i dir, però aquesta persona, mare de Déu, o sigui, m'està esgotant i no és la meva taula, saps? O sigui, com que notes que hi ha gent que és molt expansiva, però no sé si és exageració. Jo crec que hi ha gent que sí, que està allà en plan, vaig a fer el show, però suposo que hi ha gent que no, que senzillament es comuniquen de forma superexpansiva i ocupen un munt d'espai. O que ho viu així, jo a vegades com, no sé, llegeixo entrevistes o fins i tot, jo què sé, hi ha un tema, per exemple, les cantants de modern o de clàssic, o sigui, crec que s'ha de tenir com una personalitat molt concreta i molts cops dins el món de la música a vegades, bueno, al conservatori se'ls hi podia agafar mania, no?, per ser, bueno, això, expansiva, exagerades o com molt afectades o com... Dic cantants perquè hi ha poquíssims alumnes homes de... fent veu. Bueno, doncs... Però alhora penso, però si és una cosa que et surt, si no estàs volent vendre alguna cosa com el comercial... No és que ara saps amb qui em fas pensar? Amb la Sharpay. Que era com que feia tot el show, que representa que era super exagerat, com que s'ho creia massa, com que tal. I després, al final, amb el pas del temps, hem acabat veient que en realitat el que tenia era una passió i que apostava per ella. Llavors, el que en el seu moment ens va semblar... Reivindicació. Clar, no, però és que és veritat, el que en el seu moment ens va semblar exagerat, al final ens sembla noble d'alguna forma, no? Joder, tu estaves currant. És un personatge molt camp. Ara tampoc parlarem del camp, però clar, el camp és exageració. És que anava a dir que això és una cosa que passa cada any amb la nova temporada de Drag Race, cada cop que hi ha, o sigui, com el tipus de drag queens que hi ha, no? Quan les que es diuen drag queens del món del teatre, no? Que els agraden molt musicals o així, sempre acaben com... Les acaben encasellant o fent-los la que hi ha ara, que és la Susi Tully, estan fent bastant bullying justament per això, com acaben com ficant-los en el tema d'exageració, cregudes, no sé què, no sé quantos. Sap una mica de greu. Sí. Clàudia, has fet una llista de coses exagerades. Jo he fet una llista, crec que són com 4 coses, de coses que venia cap aquí pensant, quines són les coses que si penso en la paraula exagerat... Tinc tantes coses a dir sobre tot. Vale, pues... Bueno, menys sobre la tercera cosa. Vale, sí, perquè és la més com... Bueno. La primera cosa, pues que jo crec que absolutament tota l'audiència de gent de merda estarà super d'acord amb mi, és que quan penses en l'exageració, el que et ve al cap és un home malalt. O sigui, els homes, quan es posen malalts, és que, de veritat, és un show, o sigui, és que és l'exageració personificada. Sí. Jo em pregunto fins a quin punt també és com poca connexió amb el propi cos i que llavors se sorprenen quan... Saps? Vull dir com... Sí. Bueno, per un home... És que ara tampoc, a més, que ningú tregui un puto clip d'això, que després bueno, insulta. Però per un home, per lo que se suposa que ets quan ets un home, per la construcció social d'home, és un fracàs estar malalt. Perquè tu has d'estar tota l'estona... O sigui, t'anul·la la identitat no poder sentir-te bé, saps? Vull dir que hi ha una part de... He d'estar fort, he d'estar sempre com alerta, he de tenir sempre energia i en canvi com a les dones se'ns educa per sentir el dolor i ja ens diuen que la regla fa mal, que quan tinguem la regla farà mal, que parir fa molt mal, no sé què, llavors el dolor és una cosa que nosaltres computem com una possibilitat en el nostre dia a dia i els homes ningú els hi diu a no ser que et trenquis la cama o et passi un accident, ells ningú els hi diu que poden sentir dolor i que és una cosa que sentiran. I llavors tenen la grip i és com si com si els haguessin mort els teus pares de l'hora i no tinguis tu la grip.
Sí. perquè després ells tindran una grip pitjor, que no serà ben bé la mateixa perquè tindrà uns símptomes molt pitjors. I jo haig de dir que amb això m'ha passat amb el meu nòvio, que precisament com que penso que els homes exageren molt, algun cop no li he fet cas i sí que ha estat malament de veritat. I llavors després el Bernat m'ha dit ho veus com està malament? I jo sí, perdona, és que clar, ja intento compensar perquè és que al final la meva experiència Clar, és que no serà tanta cosa, Però saps? això és el conte del Pere i el Llop. O sigui, això també és... A vegades et pots equivocar, però jo, com a persona exagerada, algun cop he dit, no, això anirà fatal, no sé què, i després ha anat bé i m'he hagut de menjar les meves paraules amb patates, i això és el que passa quan exageres, no? Com, vull dir que és una cosa que et pot passar. Sí, a mi també em passava que, o sigui, crec que, no sé si hi ha un tema físic o què, a mi em va passar quan vaig amb el Xul, no havia tingut un mal de cap en tota la seva vida fins als 32 anys. Hòstia. Sí, com una cosa, saps, no he vomitat des de fa com 15 anys, com, saps, com hi ha un punt de llavors a mi cada cop que em fa una mica de mal algú és com haver-me de barallar perquè no vull anar a urgències, que estaré pitjor. Ja. Sí, sí. No, és que... Sí, jo crec que hi ha això també com de que és veritat que cadascú viu el dolor o té una experiència del dolor o el que sigui diferent i que llavors doncs està clar que... A mi això és una cosa que sempre penso que m'agradaria molt. O sigui, quan algú em diu em fa mal això, em sento tan incapaç de... O sigui, empatitzo, però penso, ostres, m'agradaria saber exactament el grau del que sents per poder, de veritat, empatitzar totalment amb tu, saps? Perquè és que és una barrera, en el fons, quan algú diu, em fa mal això, i no pots dir-li... Bueno, no sé, com que de vegades m'agradaria ser conscient de realment el grau de mal que té l'altra persona. Ja, això és maco, perquè jo això ho he pensat però al revés. M'agradaria fer sentir els altres el que jo estic sentint. Ja. Jo crec que se'm nota tant quan estic realment molt malament. O sigui, crec que sóc molt sincera amb quan les coses em fan molt de mal, quan estic molt malalta, llavors jo sóc quejica, però si estic fent les coses i m'estic queixant, doncs mira, és la meva via expiatòria. Algú m'ha de deixar queixar-me. Sí. Però si estic malament jo crec que es nota. Hi ha gent, en canvi, que... I també és una cosa... Els homes han après a mascarar millor els seus malestars i tal. Llavors, també hi ha gent que realment no ho pot saber perquè no tenen aquesta expressivitat. Jo tinc la sort i la desgràcia de ser un llibre obert. A mi em passava, malauradament, o sigui, per això ho diu anar al metge, perquè com puc estar morint. Llavors, quan vaig al metge i em pregunta, només em surt dir, bueno, no n'hi ha per tant, no sé. Com... És que ens eduquen així. A mi també em passa molt, o fins i tot, com ha de ser algo psicològic, com que a casa em trobo fatal, i és entrar per la porta del metge, però sí. de la sala d'espera, i pensar, per què estic aquí esperant? Sí. Si en realitat no estic tan malament, saps? I potser sí que ho estàs i un altre faria una hora que està allà. La segona cosa que m'he apuntat de coses exagerades és nosaltres quan ve la primavera. Jo crec que no és exagerat. Jo cada any penjo la cançó de Jaume Sisa, Ha tornat la primavera. És una cançó fantàstica, perquè bàsicament és una cançó, ara he pensat, que va una mica de l'exageració, que és de pensar-te a l'hivern que mai tornarà a arribar la primavera, que tot s'ha mort per sempre, que no tornaràs a sentir aquesta sensació de quan l'aire és fresc però el sol s'està ponent i el cel és una mena de degradat estrany i et lleves pel matí i fa olor de flors. Penses que això t'ho vas inventar, que és un miratge i que la vida és patiment i que la vida és que el sol es pongui a les 6. I llavors hi ha un dia, i sempre hi ha un dia, que dius, ha tornat la primavera. Sí, va ser diumenge. Sí, va ser diumenge. Jo diumenge vaig tenir un dia, bueno... Este porro no sube 5 minutos más tarde. No, al contrari, vaig tenir molta energia, vaig escriure, vaig llegir, vaig tocar la guitarra, vaig no fer feina perquè estava com massa excitada perquè el món... Era bonic. Era bonic, exacte. Vaig tenir com un dia d'energia només perquè havia tornat la primavera. Tia, és que a més aquest any justament les 2 setmanes anteriors van ser aquelles setmanes que va ploure tantíssim, bueno, les 2 setmanes o l'últim mes. És que aquest cop ha sigut contrast total. Sí, que l'hora perfecta, perquè m'encanta per lo de les reserves d'aigua, els embassaments i tot això. Però sí, tia, a més el canvi d'hora, que no sé, suposo que també deu afectar psicològicament, no? Però sí, vaig menjar gelat jo diumenge també. Com vaig anar per Gràcia, feia olor dels tarongers, crec que estaven florits. Vale, la tercera cosa, que és la més, no la més xorra, però la que té menys suc perquè és la realitat, és com és que l'altra cosa que em sembla exagerada són els preus dels restaurants de Barcelona, perquè és que ja no puc sortir als restaurants, cada cop que surto penso, però mare de Déu, què cony he menjat? No té gaire gràcia, és el que és. Tia, jo, el que m'agradava a mi un menú del dia, i ja no em faig perquè és que penso,
16 euros? Sí. I no, 16 euros i no és tan bo, perquè com que són menús i han d'ajustar les porcions i els ingredients i no sé què, doncs no és tan bo i Menjo acabo casa. pensant, clar, m'ho podria haver fet jo i podria, i ja està. No, jo estic molt indignada. A més, ha passat com en 2 anys. Sí, és horrible. És horrorós. I a part no es menja tan bé, que és una cosa que em fa molta ràbia. Llavors jo proposo quedar per fer vermuts d'aquests que piques com coses que ja saps que estan bones, i sobretot quedar per cuinar, bring back, quedar per cuinar, perquè jo això ho feia molt fa 3 o 4 anys, ara ja no ho veig tant, i m'agradaria tornar-ho a incorporar a la meva vida, perquè jo no... O sigui, m'encanta menjar bé i m'encanta menjar fora i endavant amb tot, però vull dir, la meva realitat és la que és i no puc anar desdinerant-me cada vegada que em menjo una borrata random. Sí, quin morro que tenen. Estic super d'acord. Ara penso que no sé si tot plegat té recession core, no? Com de dir, ja està. Que som societats cada cop més pobres i llavors canviem de plans, però sí que és veritat. Jo no sé per què, com dic, no sé si és perquè em vaig fent gran o el que sigui, plans com aquests de cuinar que com crec que de jove potser els fas més o és igual, o que de vegades et compres una pizza barata al forn, al súper, i te la fas al forn de casa i quedeu amb les amigues de casa. O sigui, és com que jo hi ha una part dels meus últims anys de vida on aquests plans amb amigues ja no es feien i penso, està bé tornar-los a fer, que no cal gastar-se un pastizal cada cop que surts o fas coses. Bring back, no fa falta anar sempre a un restaurant, jo estic d'acord. I llavors la quarta cosa, que és que també és superòbvia i jo, la meva persona en qüestió que ara citaré, ho fa moltíssim, que són els avis explicant històries. Ai, com m'agrada això. La meca de l'exageració, o sigui, realment és que hi ha els homes malalts i els avis explicant històries, no hi pot haver res més exagerat a la vida. Sí, a mi això em sap greu. Jo de petita em sabia com totes les històries de la família dels meus avis, els meus pares, meus avis, com tot el que li havia passat al meu pare de petit, etc. I me la sabia i demanava que me les tornessin a explicar perquè per mi era com un conte, no? I ja saps que ve aquella part que et fa riure, després ve aquella altra part que no sé què, i hi havia com un repertori, saps? Que no, explica'm això de quan va a Andorra, no, explica'm això de quan no sé què. I alhora em fa com molta por pensar que jo no ho sabré fer o que no... No sé... No sé si és una cosa que se t'activa quan ja has viscut tota una vida o jo crec que sí, com la idealització del passat, en realitat. Com que al final estàs tan lluny que t'ho pots inventar, ningú et dirà que és mentida. Yeah. Sí, i llavors jo crec que passa com quan amb la història amb el temps es crea un cànon, que és com... En aquell moment potser aquest artista o aquest escriptor va ser molt famós, però per alguns motius no ha arribat entre els llibres d'història. Crec que amb les anècdotes també passa una mica el mateix, que és que hi ha un criteri una mica arbitrari amb quines anècdotes es formen part del teu repertori, no? Llavors suposo que amb aquesta distància vas acumulant coses i tens suposo que també les que el públic aplaudeix. Sí. No? Com si expliques alguna cosa i sempre tothom et mira amb els ulls com unes taronges, dius, aquesta anècdota és la bona, i llavors te la guardes i la vas perfeccionant a poc. És que jo... M'encanta perquè si estic viva molts anys vol dir que podré fotre moltes xapes. Bueno, jo fotré xapes. Jo el vídeo explicant la festa major, que és tot exagerant el menjar i tot això, doncs imagina't quan sigui gran. Tothom que em busqui al TikTok i que em segueixi, tinc 5 vídeos, un són d'un cop que vam anar a Menorca i vaig decidir que gravaria els meus outfits, mai més ho vaig fer, però estic molt morena i és important. I un vídeo és la Clàudia explicant l'àpat de festa major de Capellades. Exagerant. Tot I ha sonat com a àudio en un programa, crec. Segur que sí, l'hem mencionat diversos cops. Sí, el de les festes de la Maria Garganter. Que li vam dir. Sí, cert. A Catalunya es menja canelons o no? Sí. Jo només una anècdota, perquè ja que mencionàvem les anècdotes dels avis, em vull explicar una, que és allò que a mi em va fer gràcia en el seu moment, després l'expliques, a ningú li fa puta gràcia, però fem això i passem a la Filomena, si us sembla bé, que és que jo un dia jo tinc un avi que s'enrotlla, o sigui, com que et comença a explicar i tal, i al final ja, o sigui, desconnectes 2 segons i ja no saps on cony has acabat. I llavors jo vaig començar escoltant el meu avi, que ell em deia que anava amb cotxe per les Espanyes venent carn, perquè ell treballava en un matadero i havia de, doncs, no sé, vendre carn, i amb un escorxador, i llavors, sí, jo sé que al principi de la conversa, ell m'estava explicant això d'anar amb cotxe per les Espanyes, i de sobte vaig desconnectar, i quan vaig tornar a connectar estava explicant que estava demanant habitació en un hotel perquè se li havia acabat la gasolina, no sé on cony, no arribava, i llavors va fer una passa enrere i va trepitjar el peu de la dona de Franco, que just estava per allà i la va trepitjar. I jo vaig pensar, com, tio, ets tan exagerat, o sigui, realment no puc saber si va passar de veritat o no. Líder antifeixista, si ho preguntes. Clar, no, llavors ell com no, i molt elegant i molt educada, i jo en plan, avi, què cosa estàs dient? O sigui, com, no pots saber
en aquells moments jo, quan el meu avi arriba a aquest punt, penso, som-hi, o sigui, endavant, explica-m'ho tot. Ara de sobte recorda exactament la roba que portava la dona de Franco el dia que suposadament li va trepitjar el peu en un hotel de vés a saber on de l'Espanya. O sigui, és que a més és impossible, jo crec, tenir aquest tipus de memòria. No sé si jo ho penso perquè tinc molt mala memòria. No sé, a mi... Jo tinc bona memòria, jo sé el que porta la gent de roba. I recordo les frases exactes que ha dit la gent. Però creus que, rotllo, quan passin molts anys... No, en tant de temps no. En tant de temps recordes el record. Clar. Recordes el discurs que tu mateix t'has donat sobre el record i suposo que te l'has anat pintant a l'oli. Sí. Ja, un dia podem fer un especial anècdotes de gent de merda. Que no es gravi. Anècdotes nostres? Sí. Ties, a mi no m'ha passat mai res. És que, de fet, vull dir una cosa, que havia pensat que ho diria i no ho he dit, que és que la meva vida és profundament avorrida, per això exagero. Si em passessin moltes més coses, no exageraria tant. Perquè llavors podria explicar coses i la gent m'escoltaria i serien coses interessants. Però què passa? Que la meva vida és profundament avorrida. Jo m'avorrejo cada dia de la meva vida, llavors necessito ficar-li una mica de salsa. És que si no jo m'avorriré encara més. M'he d'autoentretenir. Una mica d'emoció a la literatura de la vida, que deia. Sí, i de fet ja jo, no?, de fer les coses for the plot, per escriure-les després, no?, com viure exageradament. Sí, això no m'està sortint gaire bé. No ho farem més. Noies, passem a la Filomena. Remena, Filomena. Remena, remena, nena. Vale, jo avui vull recomanar un llibre que es diu Memòries de fum i l'ha escrit l'Antoni Llena, que és un artista, i l'ha publicat l'editorial L'Avenç. Llavors, és un llibre que són com les seves memòries, és un llibre molt, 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 molt curtet, que no m'he acabat, vull dir que ara parlaré de lo que he llegit i de per què m'ha agradat, però és un llibre molt curt i ell mateix escriu una mica com què recorda de la seva vida, seguint una mica el fil de què l'ha portat a ser doncs, artista i creador. I llavors m'he llegit la part de la infantesa, de com va ser la seva infantesa i de com va ser la seva joventut, que és una joventut molt interessant perquè dels 15 als 18 anys va ser monjo caputxí a Barcelona. I jo vaig dir que això a la Rita li encantarà. Va puto flipar. I a part, o sigui, perdó, és que estic molt dintre del lore de la caputxinada. O sigui, estic molt dintre de la caputxinada del 66. I llavors, bàsicament, bueno, és igual, ara no explicaré la caputxinada, però molta gent es va tancar al convent dels caputxins de Sarrià per redactar els estatuts del nou sindicat d'estudiants de Barcelona i llavors hi havia estudiants, professors, intel·lectuals, artistes, crec que hi havia Montserrat Roig, però llavors també hi havia el Tàpies i hi havia la Maria Girona, o sigui, hi havia realment una llista de persones molt variopinta i Antoni Llena també hi era, però perquè era caputxí i estava donant menjar perquè en aquest moment polític els caputxins van ajudar els estudiants, o sigui, van ser antifranquistes. Bueno, una història fascinant. En tot cas, aquest llibre, la part que he llegit és la seva infantesa i la seva joventut, llavors explica una mica com ell, la sensació d'estar perdut i de sentir que no encaixava enlloc i que les coses del món li feien molt mal i que era molt sensible i que tenia moltes pors, doncs ell primer s'aferra a la idea que li havien dit a casa, que és que ell era una persona de fe. I llavors per això fa això, i llavors és una mica com transforma la fe en art o com aquesta sensibilitat i aquesta preocupació per les coses que són més que la quotidianitat, doncs el porta a dedicar-se a l'art, que és una cosa que em sembla molt interessant perquè jo tinc la sensació o que els artistes que m'agraden, que m'interessen, o almenys els que em fan connectar, són aquells que no simplement són molt talentosos, sinó que podrien haver sigut una altra cosa a part d'artistes, perquè és una sensibilitat concreta i no un talent que tu tens. I llavors una cosa que m'ha agradat molt d'aquest text és que hi ha un moment que ell diu que ser monjo i ser artista són similars perquè t'impliquen viure el present des de la distància. Diu, viure com si visqués al segle XIV, fes el que fes, i cercar la modernitat des de l'anacronisme. O sigui, tu situar-te en un pla de la realitat, doncs allunyar-te'n per poder-te-la mirar des de fora i veure com és i reflexionar-hi. Llavors hi ha aquesta similitud. Antoni Llena, persona, no gens exagerada, perquè ara al Manac hi ha unes obres seves a l'Expo de Zurbarán, que són uns dibuixos on ell s'inspira en Zurbarán, i a la roda de premsa que hi vaig anar, tots els artistes que estaven convidats estan explicant la seva obra amb molt detall i ell simplement va dir, m'ho he passat molt bé. I jo vaig pensar, icònic. Antoni Llena, artistàs realment de referència, que és d'aquells artistes que si tinguéssim cultura visual tots hauríem de conèixer, però a la societat catalana no el coneix quasi ningú,
menys la gent del món de l'art, i és veritat, és d'aquells artistes que no t'explica, et diu, com a periodista és xungo, en veritat, quan et trobes algú així, però alhora és entranyable, no? Algú que et diu, no, l'obra parla per si sola, jo no t'ho explicaré, i es queda callat. Com a periodista és el pitjor, però llavors a mi això em fa pensar que realment la nostra feina no és tan important. Bueno, en realitat, en aquell moment és important perquè te l'has d'inventar. O sigui, sí, és important en el sentit de que tu llavors ja t'ho faràs anar bé per intentar explicar què vol dir, però també em fa pensar que a vegades no cal explicar tant les coses. Però que pots viure sense comunicar-ho tot l'estona. Però a la gent potser li agrada, no? Sí. M'agrada llegir-vos. Bueno, perdó. Sí, i jo volia recomanar un disc. L'altre dia vaig anar a un concert de la Magalí Datzira que presentava el seu disc La salut i la bellesa i ho va fer el cicle Barcelona Districte Cultural, que és un cicle molt xulo que es fa a diferents centres de Barcelona i podeu anar comprovant a veure quin teniu més a prop. I és un disc molt xulo perquè és jazz cantat, o sigui, bastant melòdic, que cosa que és molt xula, però alhora no renuncia com a la part més així d'improvisar, no, del jazz, no? Que llavors crec que és guai perquè junta una mica els dos mons i pot ser una bona porta d'introducció. Té temes molt xulos en català, que tampoc n'hi ha gaires de jazz cantats en català actualment, i té un temasso que més, Rita, potser t'agradarà, que diu Sí, vaig sortir a córrer. Sí, no, és molt guai, em va encantar. A més, té un directe molt xulo i com té molta força, és que jo flipo realment amb la gent que... O sigui, suposo que també hi ha una part d'exageració, no? Plantar-te dalt d'un escenari, però la gent que ho sap fer em flipa. És meravellós, sí. Molt bé, doncs amb aquestes dues recomanacions de la Filomena acabem aquest Gent de merda sobre l'exageració. Gent de merda. Aquestes que sonen són la Rombo, nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius, i som Gent de merda gràcies a la inestimable ajuda del Rob Roman i l'Albert Alves, que fan que tot soni i es vegi bé, la Caral Guinart, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Carvent, que ens ha posat les veus. La setmana que ve més. Adeu, noies! Adeu! Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra.